peixet d'argent o també anomenat peixet de plata. Nom científic: Lepisma sacharina. Aquest insecte porta 300 milions d'anys sobre la Terra. Per això entra a la categoria d'insectes primitius, o com s'anomenen en castellà, insectos verdaderos. Com ara en els peixos, el seu cos està format d'escates. Per això i per al color, rep el nom de peixet de plata. Medeixen uns 10 mil·límetres de llarg, sense comptar ni les antenes ni les cues caudals. Alguns exemplars poden arribar a viure fins a 8 anys i fan una muda cada any. Aquest animal s'ha adaptat a viure a les nostres cases. És nocturn i li agraden els llocs humits. S'alimenta de la cola que s'utilitza per enquadernar els llibres. Però també pot menjar cabells, cotó i fibres sintètiques. A part de fer-nos malbé els llibres i la roba, és un insecte inofensiu per a nosaltres. El seu secret de supervivència és que pot estar molts mesos sense menjar absolutament res. Fins fa poc, la reproducció d'aquest insecte era un misteri, ja que no copulen. Fan un ritual que dura 30 minuts i consta de 3 parts. Primer, es posen cara a cara i es toquen les antenes. Després, el mascle surt corrents i la femella el persegueix. I per últim, es situen un al costat de l'altre en sentit contrari i el mascle fa vibrar les cues caudals, o sigui, la cua del darrere. Quan s'ha acabat el ritual, el mascle segrega una càpsula plena d'esperma que la femella recull i l'introdueix per al forat genital. D'aquesta manera, fertilitza els ous i pot arribar a pondre'n més de 100. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!